En aquests moments estem a Washington en una delegació de l'OSCE per observar les eleccions nord-americanes que tindran lloc aquest dimarts. Estem en una delegació de l'OSCE, convidats pel govern nord-americà per supervisar el funcionament de les eleccions als diferents estats d'aquest país. Prèviament estem fent unes sessions de formació en les quals se'ns explica com funciona el sistema d'eleccions nord-americà, que és extraordinàriament complexa, acompanyat també d'altres formacions respecte al rol dels mitjans de comunicació, com es subvencionen les campanyes, la seguretat i la ciberseguretat, les diferents maneres de poder votar en unes eleccions realment primordials per a aquest país, però també per a tot l'ordre mundial, i en les quals ja a hores d'ara han votat gairebé 100 milions de persones abans del mateix dia de les eleccions. Per tant, a partir d'ara anirem a les delegacions repartint-nos pels diferents estats per fer el treball de camp directament aquest proper dimarts, i mentre això, sessions de formació aquí a Washington.